Bagà reviu la tradició de la Fia Falla el dia 24 de desembre. Enguany, els fallaires de Bagà i Sant Julià de Cerdanyola tornaran a reviure la seva ancestral celebració. En l'antic calendari, la nit del 24 de desembre s'esqueia exactament amb el solstici d'hivern, la nit més llarga de l'any. Els fallaires són rebuts amb alegria tant a Bagà com a Sant Julià de Cerdanyola, on reparteixen el foc a tots els altres portadors de falles que els esperen. La baixada de la muntanya és seguida amb gran expectació a les dues poblacions. La festa Bagà té un aire espectacular amb centenars de torxes a la plaça Porxada. A Sant Julià de Cerdanyola, des de la mateixa davallada, se segueix per gairebé tota la població. Les falles poden tenir una llargada superior als 2 metres. Es fan amb una herba de tija alta. Setmanes abans, els nois i noies ja les van acollir perquè en tinguin prou temps per assecar-se. Habitualment els avis les confeccionen i n'ensenyen a fer els més petits. L'Agència Catalana de l'Aigua, conjuntament amb la Direcció General de Participació Ciutadana, ha començat els processos participatius al voltant de les conques de l'Alt Llobregat i el Cardener. Aquests processos, que s'estructuren en 3 fases amb una durada total de 6 mesos, s'encarreguen en primera instància de presentar els objectius de la Directiva Mar de l'Aigua i analitzar les problemàtiques d'una determinada conca. Posteriorment, es desenvolupa una diagnosi de l'estat de les masses d'aigua d'un àmbit concret. Finalment, s'elaboren propostes de millora a partir de les aportacions de les persones assistents i es traslladen a l'Agència Catalana de l'Aigua per avaluar-ne la possible incorporació als programes de mesures i plans d'actuació. En aquest sentit, s'han fet 2 sessions inicials per a aquest àmbit, la primera de les quals va tenir lloc el 17 de desembre a Manresa i l'altra es va celebrar el dimecres 19 de desembre a Berga. Durant els mesos de setembre i octubre es van iniciar els processos participatius del Baix Ter, la Tordera i la Conca del Foix. En aquest sentit, aquest mes s'activaran els processos del Fluvià, les Rieres de Llevant, l'Alt Llobregat i el Cardener i les Rieres Meridionals, cosa que provocarà la simultaneïtat de 7 processos durant els mesos de desembre i gener. Des d'aquest divendres ja es pot circular pel viaducte de Cal Prat de la C-16, l'únic tram que quedava pendent de posar en servei de les obres de desdoblament de l'eix de Llobregat fins a Berga. El 1 de novembre va entrar, com vostès saben, en servei un nou tram de 4 quilòmetres d'autovia de l'eix del Llobregat entre Porreig i Gironella. I avui, amb l'obertura del pont de la Colònia Prat, s'inaugura i s'obre el trànsit tot el desdoblament de l'eix del Llobregat. I d'aquesta manera es completen les obres entre Navàs i Berga en un tram de 21 quilòmetres que hauran suposat una inversió de 234,4 milions d'euros. El viaducte forma part de 21 quilòmetres del tram que separa Porreig de Berga i ha suposat una inversió de 234,4 milions d'euros que s'han finançat amb el sistema del peatge a l'ombra. El president de la Generalitat, José Montilla, acompanyat del conseller de Política Territorial i Obres Públiques, Joaquim Nadal, han assistit a la posada en servei d'aquest tram. Avui inaugurem el viaducte de Porreig de l'autovia C-16. Una obra esperada i anhelada durant molts anys i que des d'avui ja és una realitat, almenys fins a Berga. Aquest viaducte significa la fi d'una gran cursa de relleus en el temps, l'assoliment d'un traçat segur i de consens i la disponibilitat d'una infraestructura que permet la comunicació i l'aproximació entre els berguedans i el conjunt de la ciutadania del nostre país. Montilla ha destacat l'esforç inversor del govern en infraestructures amb una feina constant i decidida per millorar les actuals i crear-ne de noves. El viaducte que avui entra en servei passa per sobre del riu Llobregat i té una longitud de 568 metres. Es tracta d'una estructura mixta de ser i de formigó amb un únic taulell per a les dues calçades que fan uns 23,8 metres d'amplada. Amb aquesta obra es completa la posada en servei del desdoblament de l'eix del Llobregat, la carretera C-16 fins a Berga, que ha comportat la construcció de 7 viaductes, 2 túnels dobles i 9 enllaços. Hi ha calendari per l'estudi informatiu que estarà fet dins de l'any que ve.
L'obra concretament tindrà un procés més lent i naturalment la voldrem fer amb les màximes garanties i amb tota la seguretat. El punt de Cercs és conflictiu, però jo crec que ara tothom qui va a Cerdanya i tothom qui es mou entre el Berguedà i el Bages ha notat ja l'avantatge de l'autovia pràcticament desdoblada. Penseu que fa 3 setmanes, sense cap acte inaugural, es van obrir els túnels i els viaductes al nord d'aquest viaducte que hem obert avui. Avui simplement hem completat d'una forma simbòlica la plena posada en servei d'aquesta autovia de Berga fins a Manresa. L'obertura de tot el desdoblament redueix el temps del trajecte entre Berga i Barcelona en mitja hora. El desdoblament de la C-16 fins a Berga forma part de l'eix europeu que connecta Barcelona fins a Tolosa de Llenguadoc. El conseller de Política Territorial i Obres Públiques, Joaquim Nadal, ha explicat que un cop completat aquest tram fins a Berga, cal afrontar la continuïtat de l'autovia fins al túnel del Cadí. En aquests moments s'està elaborant l'estudi informatiu d'aquesta obra que no es començarà a executar fins a l'any 2009. En l'acte d'obertura d'aquest tram, el president de la Generalitat ha destacat que s'està invertint més que mai en infraestructures i ha assegurat que no només en les noves, sinó també en la millora de les actuals. Montilla ha xifrat aquest esforç inversor en 18.450 milions d'euros entre l'Estat i la Generalitat. També ha dit que a través de l'Estatut, en els pròxims 7 anys, s'invertiran 30.000 milions d'euros més en aquest àmbit. Montilla ha definit aquest treball com una feina constant i decidida, que dona compliment a les obligacions i els compromisos adquirits pel govern i que dona resposta al sentiment de la ciutadania. El president de la Generalitat ha assegurat que això s'està fent amb la voluntat de deixar enrere el desànim, reclamant on calgui i amb fermesa i defugint la crítica per sistema. En el seu discurs també s'ha referit a altres obres d'infraestructura que s'estan executant a la comarca del Berguedà i ha demanat comprensió a la ciutadania per les molèsties que generen aquest tipus d'actuacions. El president de la Generalitat ha aprofitat la seva estada al Berguedà per dinar amb alcaldes de la comarca, per fer una visita institucional a l'Ajuntament de Berga i entrevistar-s'hi amb l'alcalde Juli Gendrau i per fer un recorregut pel nucli antic i una visita a la Casa de la Patum.